És una dona! I vostè també ho és, si no vaig cridant com una pregonera. Vuit companyies de teatre santcugatenques s'han unit per commemorar el Dia Mundial del Teatre amb un espectacle conjunt. El Teatre de Mirassol va acollir una representació del Bon Doctor, de Neil Simon, una adaptació de contes de l'autor rus Anton Chekhov. Es tracta d'un projecte participatiu que s'ha organitzat des de la Taula d'Arts Escèniques, un òrgan que aglutina 15 entitats del municipi i que va triar a Josep Sala, de la companyia Teatre l'Ombra, per a coordinar aquest projecte, on també van participar Fila Zero, Magma 2011, Mirassol Teatre, Els Amants del Teatre, Els Amics de Pedra i Sang, el Grup de Teatre Espiral i de Xoc Teatre. Em permetran també que faci un petit esment, ja que avui, a sobre de l'escenari, podrem gaudir de la col·laboració de l'actor professional més gran en actiu de Catalunya i de tot el territori espanyol, que als seus 95 anys segueix amb la mateixa il·lusió que els seus inicis. El Jaume Pla. L'àvia de la meva tia, el Celsia, va deixar el pedent de Frank i seguir l'altre mini, el mesover de l'àvia de vostra pare. L'àvia, la tia, és mesover, ja us ho sentiu, però no us entenc, us vull entendre, els pedents del vostre nostre i prou. Són meus. Nostres. Meus. Encara que estiguéssim una setmana provant de convèncer del contrari, encara que us pareixiu una dotzena de fracs, els pedells del bou són nostres, nostres, nostres. No vull res que no sigui meu, però que és meu que no m'ho toquin, ja ho sabeu ara. En total, 8 companyies de teatre amateur de la ciutat que van interpretar El Bon Doctor, una adaptació de contes d'Anton Chekhov, en la qual se'ns presenta l'autor rus a través dels seus personatges i les seves històries, tot recollint la seva sensibilitat, el seu fi sentit de l'humor, carregat d'una enorme tendresa, així com la seva lucidesa a l'hora de retratar la condició humana. Que tot... Interessant, me'l destrossen! Que t'has tornat boig! Sàndwich! Sàndwich! Mare, sisplau, veniu, ajudeu-me!